I des d'Algèria, Mariano Rajoy no ha volgut valorar la decisió de la Fiscalia Alemanya. El president del govern central s'ha limitat a dir que Europa, a banda de ser un espai econòmic, també és un espai moral i democràtic on regna l'imperi de la llei. Rajoy, però, sí que ha parlat dels comitès de defensa de la República. Afirma que l'Estat combatrà la conducta d'aquests comitès que ha qualificat de violents i intimidatoris amb tots els mitjans policials i judicials a l'abast. Rajoy i diversos ministres han participat a la 7a trobada bilateral Espanya-Algèria, una cimera marcada pels vincles econòmics, la importació de gas i les més de 200 empreses espanyoles que treballen en territori algerià. A menor apoyo popular parece que mayor carácter violento. Y desde luego el gobierno está determinado a combatir estas conductas con todos los medios policiales y judiciales a su alcance. Y la ley se cumplirá, como se ha ido cumpliendo a lo largo de estos últimos meses y todo el mundo ha tenido la oportunidad de verlo.